Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a el nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. I què és el que estarem fent avui? Doncs bé, avui estarem fent un plum cake, però no un plum cake qualsevol. Avui estarem fent un plum cake de salsitxes i formatge, un salat. Així que no m'enrotllo més, comencem! Doncs comencem. Jo ja tinc aquí una cassola al foc, que li he tirat oli i hem tirat la ceba per sofregir-la. I la tindrem sofregint fins que quedi transparent i toveta. I un cop ja tinguem així la ceba, afegirem les salsitxes. Jo ja les he tallat a bocinets, però si vosaltres preferiu fer-les senceres i tallar-les després, doncs també podeu fer-ho. Afegim les salsitxes i també les sofregim. I ho tindrem aquí fins que estiguin cuites les salsitxes. I ho taparem. I això ja ho tenim. Així que apaguem el foc i ho deixarem refredar. I mentre les salsitxes es refreden, començarem a preparar la massa. Agafem un bol, afegim el iogurt, la nata, l'oli d'oliva i els ous. I anem a batre fins a aconseguir una crema homogènia. Un cop ho tinguem així, afegirem les dues farines tamitzades juntament amb el mig sobre de Royal. Ho integrem bé i també afegirem el parmesà, un pèl de sal i una miqueta de pebre. Quan ja ho tinguem tot barrejat és quan afegirem les salsitxes. Tornem a barrejar-ho bé. I jo hi he posat el forn a precalentar a 180 graus. I he preparat el motlle. Així que anem a bolcar-ho. Ho distribuïm una miqueta. Que ompli tot el motllo. I ja ho tenim, així que ara ho ficarem al forn i un cop surti us diré el temps que ha estat. I mireu, ja ho tenim. Al final ha estat uns 40 minuts al forn, però bé, ja sabeu que depèn de cada forn. Sempre podeu comprovar punxant amb un ganivet. I ara li donarem l'últim toc. Agafem el formatge emmental perquè ara ho gratinarem. Aquí el tenim. Heu vist què us sembla? Anem a fer-li un tall, a veure com ens ha quedat per dins. Plum cake de salsitxes i formatge. Ja el tenim. Bon profit
a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, espero que proveu a fer-ho, que us quedi molt, molt bo. Espero també que m'ho comenteu, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Si us ha agradat el vídeo, doneu-me un dit. Si no us ha agradat el vídeo, també em podeu donar un dit. Aquí sota us deixaré les adreces de tots els de Yocuino en català a la caseta d'informació perquè us passeu per tots els canals i veieu quines receptes tan espectaculars tenen i quines coses més xules que fan. També us deixaré per aquí l'adreça d'Instagram i bé, dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!